Signora Maripà, la signora Maripà, joder, si que pugem, tu, 3 anys aquí. Pues sí, ja ho veuràs, que és com aprendrem. Take me away. Maripau, va, sense por. Ja. Contra més ràpid, millor. No, t'has deixat a tu. Ah!
Thank you.
Emprenya. Que et caus? Concentració màxima de la Maripau.